el que disfruten allà en aquell país. La terra de Xauxa. Xauxa és el país més gran i bonic per excel·lència. Allà es neda l'opulència i de pobres no n'hi ha. Allà no mana ningú i tothom creu i va recte, perquè s'acat i respecta els pensar de cada un. I així tots viuen tranquils i en la més dolça harmonia, sense crims, ni policia, ni plets, ni guerres civils. No es fan quintes ni eleccions i com que no hi ha propietaris, no hi ha advocats ni notaris, ni es paguen contribucions. Allà ningú té la dèria del treball per l'interès, perquè com que no hi ha diners no es coneix mai la misèria. Tothom troba el que demana i per acontentar qui es vol cada dia surt el sol i plou 7 cops la setmana. Però la pluja no encaparra. El dilluns plou cabrits, el dimarts coloms rostits, el dimecres botifarres, el dijous rets i cotilles, el divendres fruites i vanos, el dissabte puros habanos i el diumenge mandonguilles. Allà sols hi ha fruites fines i préssecs grossos com sols, abricots al pinyol dolç i les pomes camosines. Allà els arbres donen vestits, les muntanyes perles riques, els jardins flors molt boniques i les fonts vins exquisits. Les cases són de torrons, les parets de xocolata, les rieres d'or i plata i els camps coberts de capons. Allà no s'ha de passar cap pena per poder viure. Vingui a broma, vingui a riure i menjar bé i disfrutar. I així és que qui reina tanta alegria i quietud, si disfruta una salut que els metges no hi tenen feina. I quan ja s'és a la vora de les portes de la mort, ve una febre, un atac fort, i bona nit i bona hora. Amb això, sense disbauxa, si us agrada el que es diu, aneu a passar un estiu allà a la terra de Xauxa i quan sigueu de tornada d'eix país hermós i gai, com que jo no hi he estat mai, ja em contareu si us agrada.